comunicació el cap de llista al Congrés dels Diputats pel PSOE de Castelló, Ximo Puig, qui a la vegada és alcalde de Morella. Pues de alguna forma la filosofía que se pensaba y si es mira lo que es la candidatura per Castelló, tant al Congrés com al Senat, jo crec que té una bandera clara i evident i és que tota la gent som de Castelló. Això és una... Nosaltres pensem i crec que ha sigut un cert que d'alguna manera els que més podem acotar el que són les propostes del Partit Socialista és haver passat per una experiència estant en el govern o en l'oposició en els nostres municipis. I d'alguna manera jo crec que aquesta aportació, encara que siguin unes eleccions de caràcter general, d'alguna forma els projectes que hi ha tant per a la província com en particular el que és a la nostra comarca, a Ports Maestrat, que Ximo segur que farà una... el que han sigut aquests 4, inclús aquests 8 anys, jo crec que han sigut molt positius i també que han sigut molt positius per les iniciatives que s'han tingut des dels diferents pobles i perquè s'ha comptat amb uns membres que ens representaven tant en el Congrés com en el Senat, que han fet una bona feina. I la bona feina d'un diputat o d'un senador és contactar amb els municipis i fer-los palès les deficiències o les possibilitats que a nivell de projectes o de determinades lleis puguen afectar a la comarca. Perquè volem guanyar aquestes eleccions, vam ser els primers en presentar la llista electoral. El Partit Popular crec que encara no l'ha presentat. No l'ha presentat al jutjat, no hi ha en societat. Nosaltres la vam presentar el primer dia, a primera hora. Avui també, de bon matí, volem una vegada presentar tota la nostra candidatura ahir a Vila-real, des de l'àmbit provincial. Avui volíem començar en la nostra comarca, la comarca Ports Maestrat, i començar un poc en l'accent que té aquesta candidatura de Ports Maestrat. Vull dir, té un accent especial, perquè realment tenim una presència important en aquesta disponibilitat. Nosaltres comencem ara una etapa en la qual volem explicar-nos, volem parlar amb la gent, volem millorar el programa electoral que hem aprovat en les aportacions de la gent i volem comprometre-nos a fons en el que és la voluntat de transformació d'aquesta societat, de la societat dels nostres comarques.